En aquest ben dit parlarem d'uns quants verbs que no es construeixen sobre la base de l'adjectiu corresponent, sinó que tenen formes divergents, com calent i calfar o escalfar, ple i omplir, i reflex i reflectir. Com que en castellà, en aquests casos, sí que hi ha una regularitat entre la forma de l'adjectiu i el verb, caliente, calentar, lleno, llenar, reflejo, reflejar, això fa que recentment alguns ho traslladen de manera indeguda a la nostra llengua. Calfar o escalfar són els verbs que indiquen fer que es torne calent, mentre que calentar és una forma interferida pel castellà, igual com calentador. Cal anomenar calfador o escalfador l'aparell electrodomèstic de l'aigua calenta i també la peça de roba de gimnàstica que cobreix la cama del genoll en avall i la manté calenta. I de passada que parlem d'esports, recordem que abans de fer exercici intens, els esportistes escalfen o s'escalfen, amb pronom reflexiu, i no simplement calfen, o fan un calfament o escalfament. I afegirem que amb escalfament global ens referim a l'augment de la temperatura mitjana del planeta, sobretot com a conseqüència de l'activitat humana. Tant calfar com escalfar tenen una llarga tradició escrita en valencià, encara que en la forma oral sol utilitzar-se només la primera. Actualment, escalfar presenta una extensió molt més àmplia arreu de l'àrea lingüística, mentre que calfar predomina al territori valencià i les Terres de l'Ebre fins al Camp de Tarragona. En darrer lloc, apuntem que la sensació combinada de fred i calor amb un estremiment s'anomena calfred i no escalfred. I com ja hem explicat en un altre ben dit que et convidem a visitar, el verb corresponent a ple és omplir. Ompliu-me el got ben ple, i no l'incorrecte, plenar, calc del castellà, llenar. Sí que existeix un correcte emplenar, que s'utilitza sobretot amb el significat de completar formularis. Per a sol·licitar una revisió, cal emplenar el full adjunt. Finalment, produir reflexos és reflectir i no reflexar. La lluna es reflectia en l'aigua de l'estany. Els seus contes truculents reflecteixen una ànima torturada. Ben dit, fer que es torne calent es diu calfar o escalfar i no calentar. Fer que es torne ple és omplir i no plenar. I produir reflexos és reflectir i no reflexar.